vaig a buscar dos sabatos de carbonera. Aquestes carabasses seran boníssimes. Mira com està el forn. Hi ha 290 graus, que és massa. No, sí, és això, hòstia, no ho mires. Són tres, volíem ficar en dos i dic no en dos, no en tres, i ja està. Mira, aquesta és... I d'oli que trobes, cabra, està bé, no? Jo diria que sí, això em donarà, bueno. No m'he passat d'oli, Pobre animal, si sabria... Del cerdo me gusta todo, hasta sus andares, diuen. Ara compte que ve cap aquí. Sí. No, si un fotem a terra, que això sí que seria... Mira, sento, això està fet. No s'ha secat, Que va. Jo trau tot. Clar que sí, no. Bé, ara comprova en el gabinet. Veus? Ai, perdó. Estan cuits. Alguna cosa dices per l'arròs també va bé, el pebràs. Tot el que sigui bo. Jo no he comprat res per això. Jo no he comprat res perquè... Ja li dic que he de comprar més caldre. Està soltant més caldre. Què pesa tant ara? Com està? Està fortet de sal això ara. Però està fortet d'això, això no estarà salat. El poble són 4. 10 i quart. Jo provava de tocar aquest i d'anar i una rebona tampoc. Guapíssim! No. Allí. Lo veus? Molt bé. Mira. Que bonic. Això quan ho veig al caçador de bolets me fot una ràbia. Què són, tomates? Tomates farcides de bolets. Oh, quina bona idea! Formatge gratinat. Ojo que quema, nena. Formatge gratinat. Que bo! I ara el redondo de pau està allí, per favor. En la salseta, que bonic, que bonic. Oh, que bona. Fantàstic, no? Però què veia això? Salsa de bolets? La guarnició pel redondo de pau. Ostres, que bo, no? Saps? Sí, això és d'allò. Bueno, vols que li peguem? La chimenea y aquí el fuego en terra. Entonces se podía utilizar el forn con la chimenea. Entonces aquí el tiro... Anava per amunt. Aprofitaven el de la chimenea. Sí, és que no hi ha de la chimenea. De la llenya en terra. És que passa que este forn funciona molt bé quan és per a molta gent. Per a molta gent. I aquí a Vallibona què passa? Que tu vas un cap de setmana a casa i poses... Lo deixen reposar i posen el pa damunt del reflectat. Però no mai ficar, per exemple, ara tenim braseta, ficarem el forn de damunt. No, este tipus de coses és fàcil que la gent ho provi i digui... Una para hacerme las tanitas al forner. Necesitamos sal. El bolet està fet, allí en pocs mil·límetres està fet, però necessita la humitat específica. I si no té aquesta humitat específica no ixen. O sigui que tots els montes estan plens de milions de bolets, tots, però no han eixit. Jo me'n recordo ahir una vegada que fos a Bainsa i els joves replegaven, a més, no en cistelles, sinó en bosses de plàstic. I jo vaig dir, però ja sabeu el que cogeix?
estos tocs, sí, no se preocupe. Me va morir el papa Clemente VII per una ingestió, era molt sibarita, i menjava molt amanites de Zares, i se veu que va anar una confusió, segurament una confusió, i va provar un fong d'amanita fal·loides, i este és el que li va produir la mort al cap d'uns dies. ¡Cocineros! ¡Bésalo, bésalo! termolábiles que con un tratamiento de calor o con un tratamiento de desecado las vamos a perder. Como son la amanita rubescens, necesitáis que si la vais a consumir, por ejemplo, tiene que estar muy frita o cocida a más de 70 grados para poderla consumir. En crudo es tóxica. Pues podemos conservar los boletos. En láminas, las cortamos a láminas y las secamos. Siempre que sequéis, pasarla por el congelador. Podemos conservar en seco los Pratanellus cornucopioides. Podemos conservar la trompeta amarilla. Ha de tota la vida de la leche. Bon dia a tots i gràcies per venir aquí a les segones jornades que fem aquí al poble, les terceres genèriques de bolets, micològiques. L'any passat ja vam fer-ho amb Ramon, perquè hi ha que recalcar una cosa, que Ramon és el cuiner i jo soc l'ajudant. El que passa que jo em fico aquí davant perquè sou del poble i estic detrás, però la feina la fa tota ell. Una miqueta de pernil i cebolla, d'acord? Això és el que farem nosaltres, no? Les coses que a vegades no s'ha de fer, no? És una cosa senzilla, mira, això
Ja l'està publicant. Claro, però això, el vinagre, l'objectiu del vinagre és este, eh? Una miqueta cuit, perquè si no, llavors quan el treus fa poc. Que estic... Aquí no fusionem sabors, aquí el que fem és fer crosta i que cada cosa vagi pel seu costat. All llanya, rovelló. Ho fa un fricandó que busques un sabor final de 5-6 ingredients. Au, aquí ho tenim. A la vedella jo també el punt de sal, per salar o no salar. Aquí el peix no nada. Lo fiquem en sal, no nada, vull dir que no mos passem d'aigua, perquè llavors si no... I ara vaig tirant. Gran també faig 13 minuts i després això reposa un rato, no me'l menjo en seguida. Això que s'acaba de fusionar tot, el sabor. ¿Qué tal dio la campana?